El castellà de la meva època era el castellà dels pantalons curts. Jo no vaig portar pantalons llargs fins als 14 anys. I els hiverns, com ara, que feia un fred que pelava, com ara, tenia totes les cames pelades. Quan estàvem fora de col·legi, doncs estàvem al carrer. I la vida al carrer, per mi, era la baixada de Plaça Nova, l'actual carrer General Boadella, i allà ens passàvem hores jugant amb els amics del carrer, amb un patinet que ens havia fet el sagristà, amb 4 fustes i unes rodetes. I també jugàvem molt a dins del cementiri. O sigui, sota l'església, el que ara és part de Canyelles, abans era cementiri. Allà on hi ha el mausoleu de la Marquesa, etc. Doncs tot allò era ple d'un herbei de metro i mig. I allà jugàvem a fer canals per dins de les herbes i jugàvem a amagar i els jocs de la infància. Que, per cert, recordo molt bé quan van aterrar tot el que és l'antic cementiri, i és una imatge que no sé si n'ha quedat fotografies perquè algú potser ho haurà fet, però encara la tinc a la retina, l'imatge de tots els nínxols oberts de l'antic cementiri, amb tots els cadàvers fora i estacats aquí, posats contra les parets, perquè s'aguantaven i estaven en tercs, estaven d'una peça. I es veu que allà hi havia unes condicions de tipus vent, aire, sol, el que fos, que feia que els morts allà quedaven com momificats. I la gent gran que passava per allà deia que si haguessin conegut la persona se'ls hauria pogut reconèixer perquè totes les faccions estaven perfectes com ha acabat de morir.